Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dilluns, anem a analitzar tota la jornada d'aquest cap de setmana, tant en regional preferent com en primera i segona. Una jornada que ha sigut redona per al Club de Futbol Gandia, que ha vist com guanyava el seu partit, a més, un dels millors partits de la temporada, i veia també com tant l'Ontinyent com el Dénia, els directes perseguidors en la taula classificatòria, perdien els seus partits. Per tant, avui analitzem, ara sí, en Fem Esport, la jornada 22 de preferent. Comencem. Així començava el partit entre el Club de Futbol Gandia i l'Olleria en la jornada d'ahir, partit que, recorden, a més, van poder veure a través de Telesafor i que continua penjat en la web telesafor.com. Un partit que podríem dir ha sigut, si no el millor, un dels millors del Club de Futbol Gandia esta temporada. Un partit en el que els blanquiblaus comandats per Adrià Ferrandis van tindre un partit completíssim des de la defensa i construint un atac que va ser letal en molts moments per al conjunt blanquiblau, i amb un poc més de fortuna, segur que el marcador haguera sigut molt, molt més abultat. El partit acabava amb 3-0, tres autèntics gols, golazos, per part del conjunt blanquiblau, que desmuntava la defensa de l'Olleria en la jornada d'ahir. El primer gol arribaria, això sí, en la segona meitat. En la primera van tindre diferents oportunitats, però ninguna d'elles va arribar a terme. I, finalment, en la segona meitat, a partir del minut 51, el primer gol arribava de les cames de David Saugar, el lateral esquerre, que després d'una grandíssima jugada amb el capità blanquiblau, després d'una jugada molt bonica, la veuen en les seves pantalles, amb Nico Schaffer, bueno, pues arribava eixe gran gol del Club de Futbol Gandia que obria la llauna al minut, recorden, 51 per part de David Saugar. Dos minuts després, una contra perfecta entre Salva Martí i Pedro Moral posava el 2-0 al marcador. Una gran combinació dels dos laterals, per una banda l'esquerre Salva Martí, per altra el dret Pedro Moral, o a la inversa, perquè anaven canviant-se les posicions, provocava este 2-0 i ampliava més encara si cap la renta golejadora front a l'Olleria. I ja en el minut 75, l'altre protagonista d'esta jugada, Salva Martí, posava el 3-0 després d'una jugada personal, d'una pressió a la defensa de l'Olleria que feia que recuperara el valor el de Rótova, i una definició perfecta al pal baix del costat contrari del porter, bueno, feia este 3-0 per a donar la grandíssima victòria al conjunt blanquiblau i allunyar-se més encara del segon classificat en la taula classificatòria. Sentim les paraules de l'entrenador del Club de Futbol Gandia, sentim les paraules d'Adrià Ferrandis. Estem amb Adrià Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. En primer lloc, enhorabona, perquè crec que ha sigut un autèntic partidàs per la vostra part avui. Sí, la veritat que estic molt content per la imatge que vam donar. Crec que vam controlat el partit des de la fase defensiva, que era el que volíem dur la pressió cap a on nosaltres volíem per a trobar els espais en la zona dèbil que nosaltres nomenem, i la veritat que mos ha eixit molt bé, no? Sobretot la primera part crec que ha sigut fantàstica, els primers 20 minuts. Deuríem haver d'anar per davant del marcador, no ho hem aconseguit, i la segona, pues, bueno, hem replegat un poc més i hem aconseguit els espais darrere d'ells, el cansanci, la pèrdua de valor. Estic molt content perquè hem fet un partit molt complet, els futbolistes crec que s'estan buidant per complir els objectius setmana a setmana, i bueno, com digui, no? Quan no aconseguíem guanyar aquestes dues setmanes o tres contant la de la Copa enrere, l'equip estava treballant molt bé, estaven seguint mereixedors de seguir guanyant, i bueno, molt content perquè ells ho mereixen. A més, m'agradaria també destacar, en un dia complicat com el d'avui, en un temps, en la pluja, amb el fred, a pesar de tot això hem tingut una bona entrada en l'Olague, esteu demostrant, no?, que, bueno, que l'equip està fent que vinga l'afició i l'afició està fent que l'equip jugui millor. Bueno, jo crec que ahí lo més important és que nosaltres fem que vinguen, no? Jo crec que l'afició al final, si tu no els enganxes, és complicat que ells estiguen, no? Nosaltres el que tenim que fer ja més allà del bon futbol és contagiar, és demostrar-li a la gent que representem dignament al club de la ciutat, que volem complir objectius, tornar a repetir-ho, i és que vull sobretot el ensalçar, no?, el treball que està fent l'equip des del primer fins a l'últim, i que aquí és que ho està treballant molt bé. Els que estan fora aporten moltíssim a l'equip, i bueno, crec que individualment aporten molt tots a l'equip. Per acabar, sembla que semblava que estava perdent l'Ontinyent, això provoca que vos poseu a 5 punts del segon. Sé que no t'agrada mirar els rivals, però ja estem arribant al final de la temporada, i jo crec que, bueno, esta situació és molt beneficiosa per al club. Bueno, jo no m'alegre de que perga un altre equip, no? Estic avui molt content perquè hem fet un treball magnífic, crec que hem fet els millors partits de la temporada en casa. Havent doblegat 3-0, per a mi, a un dels millors equips del grup,
crec que duen menys punts dels que mereixen i això és el que em fa estar avui molt satisfet. No? Sabem i estem convençuts de que tots els equips anem a perdre punts d'ací al final i bueno, el que hem de fer és ser el més regular de tots. Pues enhorabona. Moltes gràcies. Sentíem les paraules del tècnic del Club de Futbol Gandia, que evidentment estava molt content tant en el joc del conjunt blanc i blau com la presència de l'afició, perquè en un dia, la veritat, que molt encapotat, molt lleig, amb pluja i fred, a pesar d'això va haver una bona entrada en el Guillermo Lagüe, que demostra una vegada més que el bon joc del conjunt blanc i blau està fent que la gent comenci a animar-se també a entrar a l'Olagüe i animar precisament al seu equip. Anem a sentir a l'altre dels protagonistes de la vesprada, el golejador que obria la llauna en el partit d'ahir. Sentim a David Saugar. Estem amb David Saugar, un dels golejadors de la vesprada. Muy buenas tardes, enhorabuena primero que todo. Muchas gracias, esta victoria ya la necesitábamos, llevábamos una racha que no nos iba saliendo bien las cosas. Hoy hemos jugado bien, hemos metido las que hemos tenido y al final lo importante es la victoria. Bueno, partidazo yo creo que completísimo a nivel defensivo, a nivel ofensivo, uno de los grandes partidos de la temporada. Lo habéis visto vosotros también dentro, me imagino. Sí, nos hemos sentido fuertes. Ha habido momentos que ellos tenían el balón y nosotros estábamos el plegadito atrás y no estábamos sufriendo. Y al final, a la contra, es como hemos encontrado los espacios y somos un equipo fuerte en ese aspecto. Bueno, te hemos visto, has abierto la lata, un golazo, la verdad, el palo corto, con muchísima potencia y una combinación con Nico Schaffer muy buena. Y además te hemos visto señalar para celebrarlo, no sé con quién, a quién se lo dedicabas. Sí, a mi novia, a mi hermana y a mis padres están allá arriba. Pues aquí también un saludito para ellos. Un saludo para ellos. Bueno, pues enhorabuena y a seguir sumando de 3-3 con esa piña. Muchas gracias. En els altres encontres de la jornada número 22 del grup quart de regional preferent, dos partits sense victòria. La més preocupant, la de la Unió Esportiva Tavernes, que per una banda tenia el gran problema de la derrota 0-2 contra la Nucía B, 6 jornades ja consecutives sense conèixer la victòria en Lliga per part de l'equip d'Edu Revert i Nacho Soler, però la gran notícia negativa era la greu lesió d'un dels últims fitxatges de la Unió Esportiva Tavernes, Aaron Acevedo. Al minut 2 veia com un xoc entre ell i un rival provocava que es trencara tant la tíbia com el peroné i va tindre que provocar que entrara l'ambulància per ell. Se'l van emportar directament a l'hospital i ahir per la vesprada era intervingut en l'hospital La Fe de València i ja està. Després d'esta operació ara li queda una llarga recuperació, una llarga rehabilitació a l'extrem de la Unió Esportiva Tavernes. Esperem, això sí, que esta recuperació siga fructífera i poder veure'l de nou, encara que siga ja la pròxima temporada, als terrenys de joc. En lo purament esportiu, el Tavernes, que com dèiem, tornava a caure 0-2 esta vegada front a la Nucía B, un club de futbol, la Nucía B, que cert és d'estar en un grandíssim moment de forma, 5 victòries consecutives, però que provoca que el Tavernes continuï sense alçar el cap. Això sí, ahir va haver una reunió d'urgència entre la directiva de la Unió Esportiva Tavernes i Edu Revert, entrenador, i Nacho Soler, segon entrenador, i la directiva ratifica en el seu puesto als tècnics de l'equip Roget i segur estaran, passe el que passe, fins a final de temporada en la banqueta ballera. Això en Tavernes, en la Font, empat en la visita del conjunt Fontero a la Municipal de Calp, 1-1, empataven els d'Alberto Gregori i, per tant, tot el que siga puntuar a domicili sempre és positiu per a l'objectiu del Club Esportiu La Font, que ja saben que no és un altre que mantindre la categoria en regional preferent. I després d'això, estos són tots els resultats del grup quart de regional preferent. Uns resultats que passen, com veuen ahir, per un dels moments més delicats per al Dénia, que una vegada més torna a conèixer la derrota, esta vegada 1-0, front al Muro, i provoca que ara el tercer classificat siga la Nucía i que hi hagi més distància entre el primer i el tercer, i això és benefici per al Club de Futbol Gandia. Ahir tenen els partits que s'han disputat este cap de setmana, com deien, la derrota del Dénia, la derrota també del Tavernes, i l'empat entre el Racing Benidorm i el colista del Racing del GMSI. I en la jornada dominical guanyava 3-1 el Xàbia, que torna, sembla, a la bona ratxa de partits de l'equip de Xàbia, el Pedreguer, que també guanyava 3-0 front al Benidorm, el Calp i la Font, com dèiem, ixe empat a 1, la gran victòria del Club de Futbol Gandia 3-0 front a l'Olleria, i el resultat sorpresa de la jornada, ixe 0-1 de l'Ontinyent front al Sueca
en el Clariano. Això provoca que la taula classificatòria siga la següent. El Club de Futbol Gandia, que arriba als 50 punts, queden tan sols 8 jornades de Lliga, i la gran notícia és, per una banda, que té a 5 punts a l'Ontinyent, i per l'altra, que està a 13, tan sols a 13 del tercer, i per tant té pràcticament assegurada, encara queda molt, no?, però queda, té pràcticament assegurada la seva classificació a eixa fase d'ascens, a eixa play-off d'ascens que es jugarà el proper mes de juny. El Tavernes baixa fins a la sisena posició, recorden, 6 jornades sense conèixer la victòria, amb 34 punts, i la Font, això sí, amb un partit menys, va en el lloc número 12 amb 24 punts. I analitzem ja la jornada en primera i segona regional. Una jornada marcada, com de costum en estos grups, per els derbis comarcals que hem viscut este cap de setmana. El primer d'ells en la Runa, el Racing Rafelcofer de Tatín guanyava 2-0 al Club Esportiu Xeraco i comença ja a pujar llocs en la taula classificatòria. L'Oliva, que també vivia este nou derbi comarcal en el Pere Siscar, caïa front al Club de Futbol Bellreguard de Ausias Conca. I una vegada més, la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp torna a caure derrotat i és el farolet roig d'aquest grup 7 de primera regional. Caia, això sí, en casa de l'Altea, en casa del líder, en les Garganes. Ja en la jornada dominical, el Daimús de Llorenç Mellado també vivia una nova derrota, esta vegada en els xops frontal Polop, 0-2. El Pego i l'Alfàs del Pi empataven a 1 i el Real de Gandia, que sembla que s'ha desunflat un poc després d'un gran inici de temporada, perdia 0-1, això sí, en el Juan Peiro. Així queda la taula classificatòria: Cullera, Altea i Gorgos, tres primers classificats. Recorden que tan sols el primer puja a regional preferent. El Real de Gandia, el millor posicionat dels nostres, és quart, amb 32 punts, 6 menys que el líder. Per la part baixa, com dèiem, està Unió Deportiva Portuaris d'Isarp, que va últim després de moltes jornades sense conèixer la victòria, moltes derrotes consecutives. Això en primera regional. En segona, una nova jornada també per a il·lusionar als nostres. El Conde guanyava 2-1 front al Roto, en este derbi en l'Alqueria de la Comtesa. El Piles perdia 0-3 front al Berger i el Benirredrà li guanyava 2-0 a l'Atlètic. Això el dissabte. El diumenge, la Unió Esportiva Beniopa i el Safor van tindre que suspendre el partit per la pluja. Veurem quan és el moment de recuperació d'esta nova jornada per al conjunt benioper i el Safor Club de Futbol. De la resta del partit, el Almoines, que una vegada més continua sense guanyar, 2-1 perdia front al Villalonga, i després d'esta jornada, així queda la taula classificatòria. El Safor, que perd un lloc en la taula, però recorden que és per este motiu, perquè esta jornada no han disputat partit, i amb eixe empat a punts junta a l'Orba, bueno, pues baixa un lloc en la taula. El Villalonga, quart, que està fent les coses molt bé esta temporada, al igual que el Benirredrà. Són a mitja de la taula, Beniopa amb un partit menys, Conde o l'Atlètic la Vall, i per baix, com dèiem, el Almoines i el Piles. Fins ací este anàlisi de tot el que ha ocorregut este cap de setmana en primera, segona regional i també en regional preferent. I ja jornada redona per al Club de Futbol Gandia, que veu com cada vegada estem més prop d'eixe play-off d'ascens, que esperem que al final també es convertisca en eixe ascens a tercera divisió. Nosaltres ens despedim avui, demà tornarem amb tot l'anàlisi del bàsquet, amb eixa grandíssima victòria de l'Àngels Vision Unix pel Bàsquet Gandia contra el Pic en Claret. Ja són 5 victòries i tan sols una derrota en esta segona fase. Passen molt bona vesprada i ens veiem demà.